a punt d'anar-se ja la llum, continuem amb candidates a Fallera Major de València 2022, que sona fort, però això és Xina. Candidates a Fallera Major de València 2022 i ja de l'acord d'honor. Sí, això és aixina ja. Ella mateixa se va presentar amb el seu nom, cognom, falla, comissió i sector. Perfecte. Jo sóc Maria Alborz Calduc, de la FEA Plaça del Pilar i del sector El Pilar Sant Francesc. Molt bé, què vas sentir en la fonteta quan Carmen Blasco, la secretària general, te va nomenar? Molts nervis, no? Crec que és un dels dies que més nervis he passat i moltíssima emoció, felicitat, arrabiar felicitat i moltíssimes ganes de veure la meva comissió, no? I d'eixir ahir i que la gent, les comissions, veure-les després de tant de temps i celebrar amb elles, no? I què te va dir el teu entorn, la família, la comissió, una vegada se van posar en contacte amb tu? Estaven molt orgullosos. A més, sóc fallera de tota la vida, aleshores es van volcar moltíssim el dissabte per la nit, van passar una velada estupenda i la gent estava molt contenta, no? Tant com jo crec, perquè és de veres que tots sabien que per a mi això era un somni i veure-lo complit és molt emocionant. Per a mi, per a la meva comissió, clar. I el jurat que creus que ha vist en tu? Jo crec que ha vist que sóc una persona prou propera, no? I a més de propera també sóc una persona conciliadora i crec que això és un paper fonamental a l'hora de pertenir a l'acord d'honor en el cas de que hi hagi algun problema o sempre està bé mediar i crec que som un acord prou mediadora. A més crec que sóc una fallera molt humil i molt alegre. Crec que també puc aportar la meva alegria i, per supost, la meva valenciania perquè i el meu amor per les falles, com totes, no? Són uns valors, la veritat, admirables. Molt bé. Val, per favor, ens pots dir com vas conèixer i què et va portar a ser voluntària de l'Associació Valenciana de Dones Víctimes de Violència de Gènere i amb discapacitat en la qual participes? Sí, jo sempre a nivell vocacional he estat molt compromesa en aquest problema. Estudié dret, vaig estudiar dret i l'últim any de la meva carrera, que va ser aquest any passat, vaig volcar-me en aquest voluntariat perquè penso que és un problema que és prou invisible per als ulls de moltes persones i que realment passa i passa moltíssim. Quotidianament moltes dones estan sent víctimes de violència de gènere i crec que puc aportar la meva part, encara que siga xicoteta, i poder evitar-lo, no? Des de la meva part legal, evitar un poc el que... i donar-li sobretot suport. És una bona combinació la teva formació en estos valors, la veritat que sí. Escolta, i què és això de la delegació de gent del Pilar? En la meva falla, la gent que no pot o no vol ser fallera i vol estar d'alguna forma compromesa en la falla, es fa gent del Pilar, que són, com he dit, la gent que no és fallera, col·labora durant l'any i nosaltres l'invitem una vegada a visitar el taller, fem menjar de gent del Pilar, en arròs en fesol sinaps, presentem ahir molts anys l'esbós en color, per exemple, i sempre és una forma de sentir prop a la gent que no vol ser fallera o per qualsevol circumstància no pot, sentir-les que forma part de la nostra comissió d'una banda o d'altra. Jo crec que ja tota València sap la plaça del Pilar, què artista va plantar i què falla era, però per si a cas n'hi ha algú despistat, ens pots recordar l'artista, el lema. Sí, el nostre artista major és Paco Torres, és artista faller i faller de la nostra comissió. La nostra falla s'anomena el lema del 2020-2021, era Casar Gamusinos i tracta un poc de les mentides, dels enganys que poden suscitar a la societat valenciana i un poc de les coses que aparenten ser reals però són fictícies, com per exemple els gamusinos. Va estar xula, sí. Val, de manera ràpida, dinos una empresa de pirotècnia. Reyes Martí, no? La pirotècnia de Reyes Martí. Com a dona i com a pirotècnica, Reyes Martí. Ha fet moltes grans coses, la veritat que sí. Un artista faller?
un artista faller, pero no de ir altra vegada a Paco Torres, que por supuesto es el meu favorit, quedaria en Julio Monterrubio, perquè és un artista amb molta història en la nostra plaça, ens ha donat molts primers premis i per a mi és un referent per a molta gent. I fa unes falles úniques que quan la veus saps perfectament que és de Julio Monterrubio, aleshores ell. La veritat que sí, vam estar fa uns pocs anys en la seva jubilació en el gremi també, i és un gran de les falles, sí. O sigui, que... Vale, un pas doble o alguna cançó de fallera que te poses pels de punta? El fallero, no? Jo crec que per excel·lència. La veritat que sí, que el fallero és, vamos. Un espolí d'alguna fallera major de València anterior que t'ha impressionat? De color d'espoli de fallera major o algun altre tipus d'espoli? Com color de l'espoli de la fallera major de València, m'agrada molt el verd oliva de Carmen Sancho, per exemple. I com dibuix de l'espoli que m'agrada molt, el València és un dels meus favorits i també el Tetuán o el Soto també m'agrada molt. I d'aquestes falles que s'han produït al setembre, quins canvis haurien quedar-se perquè consideres que han funcionat? Bé, jo crec que hi ha que adaptar-se, com hem vist, a les circumstàncies sanitàries i que podrien quedar-se després de que la Covid cesse, no? d'alguna forma, acabe. Jo crec que alguna cosa sí que ve per a quedar-se, com per exemple la crema per la vesprada o per la nit, a les 10, 10:30, com ha sigut este any en setembre, perquè pense que aixina també és una forma de que els infantils participin en la crema gran, perquè en el cas de la meva comissió, solem cremar una mica tard i molts infantils no es poden quedar. I crec que és una bona forma d'unir un poc a tota la comissió i que no siga tan tard, no? La veritat que és per a conciliar i per a poder treballar, estudiar i tal, és una bona mesura. Vale. ¿Conoces algo de la falla municipal 2022, sus artistas o el lema? Sí, allò que protegeixes, ¿no? Yo creo que el diseño es de Dulc y a mí me parece un artista faller y un diseñador magnífico. Me agrada muchísimo, incluso abans de que plantaran en la plaza de l'Ajuntament y, por supuesto, quan em vas donar compte de que realmente era candidata a fallera major de València, per lo tant, cor d'honor i vaig sí o sí a tindre la falla municipal de Dulc, em va aparèixer un somni, no?, fet realitat. A més, vaig tindre l'oportunitat d'anar a l'exposició que va fer en el Centre Cultural del Carme i m'ha agradat moltíssim. Crec que el lema és perfecte, no?, el protegir allò que volem, no?, tant l'Albufera com és el cas de l'exposició, com un poc el medi ambient, crec que és fonamental, un lema molt conscienciador i que va donar molt de parlar, no? Crec que sí, és molt bo. M'agrada moltíssim. La veritat sí que sí, que ja tenim tots ganes de veure-la, sí. I més vosaltres, que va ser la vostra. Sí, increïble, tenim moltíssimes ganes. Tot, quan siga, no tot el seu temps, a poc, perquè volem gaudir de totes els actes, del primer fins a l'últim, però és clar que tenim ganes de veure-la, clar, d'anar al taller, sí. Molt bé, doncs algun missatge per a algú o per a algun col·lectiu? Animar-vos a participar en totes les activitats que es fan des de Junta, a seguir sent fallers, a viure en l'ambient faller, no? Que tant volem i crec que ara més que mai hem d'eixir al carrer a gaudir en les mesures de seguretat, no? Però sí, invitar-vos, donar les gràcies a la meva comissió, a la meva família, també al jurat, perquè gràcies a ells estic així, no? I animar-vos a gaudir de la festa i de les falles i sobretot de la seva cultura. Pues a mi se missatge de gaudir de la cultura de les falles, finalitzem l'entrevista donant-te les gràcies i desitjant-te sort per a la telefonada que està allà i el dia 13. Sí, moltíssimes gràcies. Gràcies.